dia en el que arribes 20 minuts tard perquè els metros no passaven i podies seguir llegint, és un bon dia, s'ha de gravar vlog. Bon dia, popus. Ayer, quan vaig acabar de grabar aquell vídeo, todo fue de mal a peor. Así que volvemos a intentar hoy. M'acabo de despertar, són les 7:20. Normalment m'aixeco a les 7:30, 7:40, però m'estava costant dormir, així que he sigut, me despierto i començo a fer cosetes. El dia està una miqueta així, però bueno. Una pregunta, vosaltres teniu aquest superpoder que tinc jo, que és despertar-me, ficar-me a gravar 5 minuts després i estar així de guapo? No us enganyareu, avui no he llegit, però escolteu quins ocellets se senten. He pensat que ja que comença el bon temps, aquesta zona d'aquí, que si s'enquadra es veu està bonica, l'ompliré de plantetes. Ai, he començat a gravar abans perquè volia gravar l'esternut i no arribava, Dit i fet, he comprat plantetes. 2 plantes de menta que, visto és l'únic que em creix a casa. Són les 3:20 i he sortit de la feina. Avui m'ha passat rapidíssim, així que vaig a caseta, col·loco les plantetes, menjo alguna i penso què vull fer avui. Cutie, també aquesta. Mira, això la vaig cremar sense voler ficar en una espelma sota, però vull dir, no tenia intenció de cremar-la. I l'espelma estava bastant lluny, pensava almenys. Tinc l'habitació feta una merda, així que no l'ensenyo, però va allí ara. A veure, volia anar al Salting aquesta tarda per fer alguna productiu. Productiu anar al Salting, no te lo pierdes. Però no sé. Crec que menjaré alguna perquè m'he preparat un riquito platito de arroz. Mira, me pondré a trabajar en mis proyectos avui. Nada de Salting, vaig a fer el proyecto secreto que no puc dir el nom en veu alta perquè és massa bo. Igualment, el projecte ja el tinc molt començat i el veureu ara mateix. No sé com faig per menjar sempre tan putament tard. Algú va malament a l'univers si els pancakes em surten així de malament, Perquè jo soc el rei dels pancakes. I aquesta no sé ni com la giraré. Ai, anem a gravar-ho, doncs. Perfecte! Vale, y ahora consejo. ¿Vosotros qué faríeu? ¿Os menjaríeu primer las recién hechas que están boníssimes o les cremades? Al final li acaben menjant la més última al final. Enteneu el que us dic? Vull dir, què mereixia més la pena? Deixar-la més bona pel final o aprofitar-la que està en el seu moment esplèndid per menjar-la? Mireu, no puc ensenyar més, de debò. És això, ara us ensenyo algo per dins com molt pisteta. ¿Os suena de algo? Ui, per què ho dic en castellà? ¿Us suena d'algo? He decidit que vaig a per una regadera i si ens fiquem tots, més plantites. Però primer una mica de colágeno. Allà. Joder, quin dia més llarg. Vaya liada perquè cierran les plantes. Ai, el tràfico d'Hospitalet, mamma mia. I se m'està caient tot cap a baix. Bueno, popos, estem ja despedint per fi el vídeo aquest Frankenstein. Ja està, ahir al final vam fer el que vam fer. Havíem de descansar una miqueta, ens vam quedar a casa i ja està. Ara, a la feina he anat a fer fotos a un edifici, a un pis que s'està reformant i estic baixant per les escaleres i he aprofitat per fer la despedida. Ahir per la nit vaig sopar un plató molt riquito que va fer el Tim. Aquí, mira. Y ya está, popos. Hasta el próximo capítulo.